L'Eva i el Jordi treballen a un centre de dia. A casa utilitzen sovint les noves eines d'internet per comunicar-se i compartir. Però a la feina encara no. Les xarxes socials permeten comunicar-se i compartir idees entre molta gent amb facilitat i rapidesa. Aquestes eines han esdevingut habituals en el dia a dia de tothom. Els mitjans 2.0 permeten obtenir coneixement d'arreu del món i aportar noves idees. L'Eva i el Jordi comenten les seves idees amb els companys més propers, però ningú més se n'assabenta. Ara és el moment d'utilitzar aquests mitjans 2.0 per facilitar la comunicació a la feina. Iniciem un camí per obrir-nos a aquests mitjans que ens han de permetre compartir les aportacions de tothom i facilitar la nostra pràctica a tots els nivells. Facilitar la interacció entre professionals, potenciar la identificació amb el grup, desenvolupar projectes col·lectius, obrir-nos a la participació dels usuaris, ser capdavanters en l'ús de mitjans 2.0 a la salut mental. Aquest blog és una iniciativa d'un grup de professionals que intentem crear una eina que ens serveixi per compartir entre tots noves idees i trobar noves solucions. Aquestes eines ajuden sobretot a compartir el coneixement. Aprender entre todos cosas que a lo mejor nos pasan desapercibidas en el día a día. Apropar a la gent. Una oportunidad para retomar ideas que ya hemos dicho en algún momento. La disponibilitat immediata. Poder estar informats de les coses noves que surten. Iniciar carreras que nos lleven hacia el futuro. Em sembla una bona eina més moderna, al dia, activa i dinàmica. I ara hora. Tocava i ara hora. Les bones idees han de circular. Es que no sé per què és el blog. Experiències. Interactuar. Recordar. Millorar la relació entre professionals. Adaptada a las necesidades del público actual. Compartir opinions. Diferents punts de vista. És una bona idea. Saps que si almenys sàpigues de què va el blog,